Bé, doncs estem molt contents d'haver pogut celebrar a Sant Julià de Vilatorta aquest 14è aplec comarcal d'Osona, i a mi dir-vos que m'ha fet especial il·lusió com a alcalde i com a president del Consell Comarcal, perquè el que hem de fer és mantenir viva la tradició de la sardana i que la nostra dansa doncs, realment continuï ressonant en els nostres pobles i ciutats. Especialment orgullós i content d'haver pogut estrenar quatre sardanes: la sardana dels Tupinots, Vilatorta d'Escau, Joventut de la Tortina i Amb la sardana al cor, que aquesta el seu autor l'ha dedicat a Dante Miravet, a qui hem aprofitat per homenatjar en aquests 93 anys dedicats, tota una vida dedicada a la sardana i a l'agrupació sardanista de Sant Julià, i anant a ballar sardanes per arreu de Catalunya. I per altra banda, la inauguració, jo crec que cal destacar d'aquest aplec, no només que s'ha fet a les Set Fonts, a la plaça Major i aquí a la Zona Verda, o sigui, un ple de sardanes tot Sant Julià, sinó que l'estela, aquest monument en motiu dels 50 anys de l'agrupació sardanista que vam celebrar l'any passat, però que per culpa de la pandèmia hem hagut de fer l'aplec aquest any, per tant ara ja són 51, però escolteu, aquesta estela, obra de Lluís Vilalta i de Xevi Pona, la tenim ara a la plaça Catalunya com a homenatge a aquell grup de dones que van fundar l'agrupació sardanista de Sant Julià, i per tota la gent, per tanta gent que hi ha col·laborat i que ha fet que la sardana sigui viva a Sant Julià i sigui viva a Osona. Thank you.